En nom de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, tinc el goig de presidir aquest acte, bàsicament per donar la benvinguda. No és el primer any que assisteixo a aquest acte i m'agrada molt assistir-hi. Les societats dites filials, segons els estatuts, són un element importantíssim de l'Institut, perquè l'Institut no deixa de ser una acadèmia a la vella manera, i probablement ho seguirà sent durant molt temps. Per tant, una acadèmia a la vella o antiga manera, o la manera clàssica, es nodreix de la vitalitat de les seves societats filials, que són 28 les societats filials de l'Institut. Són 9 les societats filials escrites a la secció de Filosofia i Ciències Socials, i entre les quals la Societat Catalana de Pedagogia destaca per la seva gran activitat. De manera que el meu paper és donar-vos la benvinguda, agrair-vos la seva presència i felicitar a la societat, a la persona del seu president, perquè pel curs passat molt brillant i per aquest curs que ve, que segurament també ho serà. Endavant, Josep. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, president. Agraïm sempre de que la secció de Filosofia i Ciències Socials estigueu al nostre costat amb tots els actes que nosaltres estem realitzant i especialment amb el seu president, en Jaume Guillaumet, ens trobem enormement recolzats. Gràcies, per tant, del vostre recolzament. Agrair també a l'Institut d'Estudis Catalans la possibilitat de desenvolupar les nostres activitats aquí en aquestes instal·lacions que són magnífiques. Ens sentim filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Intentem doncs, informar també a la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans totes les activitats que estem realitzant i la veritat és una satisfacció també de sentir l'escalf. Sentir també l'ajut per poder tirar endavant totes aquestes iniciatives que tenim. La iniciativa més propera que ara en aquest moment estem desenvolupant és el Congrés de la Societat Catalana de Pedagogia, és el Congrés Internacional, el primer Congrés Internacional de la Societat Catalana de Pedagogia, que organitzem a Lleida els dies 1, 2 i 3 de desembre. Està ja al caure, estem ja gairebé, ho tenim tot llest, tot preparat. Serà un esdeveniment important en aquell moment, al principi, abans de dir, bé, ho farem a Lleida. Vam demanar permís per poder fer aquesta descentralització d'aquest acte, de no fer-ho aquí a Barcelona, sinó de traslladar-ho a Lleida. I la veritat també, des d'aquest punt de vista, hem tingut la satisfacció del recolzament, del beneplàcit de dir vinga endavant. És molt important que es descentralitzin actes, que no es facin tots aquí a Barcelona, sinó que participi també la resta del territori en totes aquestes actuacions de l'Institut d'Estudis Catalans i de la secció. Per tant, la satisfacció de poder-ho presentar, de poder-ho fer, i estaran totes les actes, tot estarà penjat dintre la nostra pàgina web i, per tant, doncs, estarà també a la disponibilitat de tots aquells que tingueu curiositat per saber què és el que hem fet, com hem treballat tot aquest primer Congrés Internacional, estarà en obert a la vostra disposició. És evident que a Lleida diem que l'Advent li senta molt bé. Trobareu una ciutat il·luminada, trobareu una ciutat acollidora, probablement amb boira. No sabem perquè amb això del canvi climàtic i tot això algunes vegades, però és el nostre patrimoni, la boira de Lleida és el nostre patrimoni. Si la tenim serà lògicament benvinguda. Si no la podem tenir, us convidem en qualsevol moment. Normalment, sempre cap allà al mes de gener, la boira ens fa quedar bé i torna una altra vegada. Com deia Màrius Torres, parlava de la boira fidel. Per tant, doncs, vull dir, la boira fidel a Lleida la tenim sempre cada any, més o menys allargada la tenim, però és una magnífica companya que ens acompanya i explica també una mica el nostre tarannà dels lleidatans. Simplement també us volia comentar d'una manera molt breu quina és l'estructura de l'acte.
D'entrada, tenim la satisfacció de poder-vos presentar els Premis Expo Recerca. Les protagonistes estan ja esperant el moment de poder fer la seva presentació. La professora de la Universitat d'Andorra, la doctora Alexandra Monner, ens farà la presentació. I la veritat, l'any passat va ser una satisfacció poder-ho fer i enguany, per lo que estem veient, em sembla que també us agradarà molt i us motivarà molt l'escoltar els nostres alumnes, els guanyadors de l'Expo Recerca. No avanço més coses perquè us ho explicarà l'Alexandra Monner. I posteriorment farem la xerrada, l'acte també central, que és la xerrada de la Anna Jolong. Moltes gràcies, Anna, per haver vingut aquí i haver acceptat la nostra proposta d'una manera àgil, no? Que gairebé te vam assaltar. En un principi havia de ser la Pilar Benejam, que hauria d'estar amb nosaltres, però per raons de salut familiars ens va comentar ja en un cert temps, vull dir, en qüestió d'entre una setmana o 10 dies, que no podia estar aquí amb nosaltres. Li desitgem a la Pilar una molt prompta recuperació de la seva filla i, per tant, doncs, li enviem des d'aquí els més bons desitjos de recuperació. Vagi per amb ella aquest record i també l'agraïment, doncs, a l'Anna Jolong per haver acceptat el venir aquí amb nosaltres i fer l'exposició que ens tens preparada. Després, penseu que aquestes qüestions que són culturals sempre ha d'haver-hi una part gastronòmica. I per tant, doncs, en acabar, aquells que estem aquí presents, saludem evidentment a tots aquells que estan connectats a través de la pàgina web i per tant, doncs, a través de... ells no podran gaudir de la copa de cava i el pica-pica, nosaltres sí, i per tant, doncs, tindrem ocasió de poder fer aquesta trobada aquí al pati, ens acompanya el temps, president, i em sembla que podrem departir i passar una estona plegats comentant les coses que creguem convenients i sobretot les coses referides amb aquest acte. Molt bé, moltes gràcies i vinga, donem entrada ja al següent ponent, Alexandra, endavant. Doncs, bona tarda a tothom. Un dels objectius principals de la nostra societat, de caràcter científic, és el d'impulsar i col·laborar en la investigació educativa des d'un marc global pedagògic. En aquest sentit, la Societat Catalana de Pedagogia va començar les col·laboracions el 2019 amb MACME, l'Associació per promoure la recerca jove. Aquesta associació, entre altres, organitza un certamen que s'anomena Expo Recerca. L'Expo Recerca Jove té un format que s'articula en dues etapes, la fira i la final. La fira se celebra a mitjans de març a Barcelona. L'any passat, per exemple, es va celebrar a la Salle Bonanova. I és oberta a joves de qualsevol procedència de 12 a 19 anys d'edat. És a dir, la corresponent a tots els cursos d'ESO i de batxillerat, on presenten els seus treballs finals de recerca. A la fira hi participa el jurat especialitzat, qui valora els treballs. A cada jurat se li estipulen a l'atzar 12 treballs més o menys de recerca. Les valoracions del jurat especialitzat en la temàtica conclouen amb premis per als participants d'ESO, que serien la categoria A i la categoria B, i les internacionals, que és la categoria E. També es fa la selecció dels participants finalistes de batxillerat, que és la categoria C, que es conviden de nou a compartir la seva investigació a la final, amb un format més divulgatiu i per a una audiència no necessàriament especialitzada. En aquest mateix esdeveniment es lliuren els premis de la categoria C i així es dona per conclosa el que és l'edició de l'Expo Recerca Jove. La Societat Catalana de Pedagogia, el primer any, va participar a l'Expo Recerca sent jurat per part d'alguns dels membres, tant de la Junta com dels socis, que avui també hi ha un altre membre jurat. L'any següent va fer un pas més signant l'acord de col·laboració entre ambdues entitats,
Fruit d'aquest conveni, es va establir com a premi l'oportunitat de poder exposar 20 treballs que havien quedat seleccionats en un espai habilitat aquí a l'IAC perquè poguessin ser visibles des de l'octubre-desembre per totes aquelles persones que passaven per les instal·lacions, com aquesta tarda també podreu veure amb aquestes vitrines, però que no són dels nostres treballs. Aquest any hem canviat el premi. Així doncs, l'exposició de treballs al claustre ha passat a ser una dotació de diners mitjançant un xec de 100 euros a la llibreria Abacus a l'equip guanyador, que ara mateix doncs en fa l'entrega. També un altre dels regals que hi hem afegit doncs és que pugueu tenir una matrícula a la nostra, en aquesta primera edició del congrés que es fa de la Societat Catalana de Pedagogia, que el celebrarem a Lleida. Esperem doncs que hi pugueu venir i que pugueu explicar una altra vegada doncs el vostre treball. Bé, doncs, a veure, aquí, que m'havia fet un guió per no perdre'm, Doncs, el jurat de la Societat Catalana aquest any ha premiat el treball L'origen de l'arena de les nostres platges, d'Albatena, Meseguer, Maria Ràfia, Omari i Anna Miró Llop, del Col·legi Santa Maria de Vila-real de València, en la categoria B, equivalent al segon cicle d'ESO, ja que l'any passat les premiades feien quart d'ESO. Bueno, dir també un apunt, que això no ho tinc aquí en el guió, però que sí que crec que m'agradaria molt remarcar, és que dintre potser de 70 o de 80 treballs que hi hagi a l'Expo Recerca, n'hi han de totes les categories, com us he dit, no? I jo el que em va semblar que estava més ben documentat i que seguia més bé tot el procés de recerca, perquè no oblidem que són uns premis de recerca on hi ha d'haver tot el procés d'investigació, doncs, i em va sorprendre moltíssim perquè just eren de la categoria B, que no era un premi de batxillerat o que no era un premi internacional, sinó que eren unes noies de segon cicle d'ESO, no? Com potser els de batxillerat havien d'estar millor. Bueno, doncs a mi em va agradar moltíssim aquest i per això, bueno, us vaig felicitar en aquell moment i bé, i sortosament doncs avui les tenim aquí perquè no només jo com a jurat, sinó que formem de cada un dels treballs, som tres jurats. Doncs els altres dos, que jo no coneixo perquè som així anònims, doncs es veu que vam coincidir. Val? Doncs bueno, afegir això, no? Les hem convidat a fer la presentació del seu treball en l'acte d'obertura del curs acadèmic, ja que la difusió del coneixement científic també forma part dels nostres grans objectius. Les acompanya el seu tutor Francisco, José Marco Moreno, a qui volem agrair també la seva presència en aquest esdeveniment. Us cedim la paraula perquè ens pugueu explicar de viva veu què ha suposat per vosaltres doncs, aquesta experiència. Vos heu preguntat alguna vegada d'on ve l'arena de les nostres platges? Pues a nosaltres, Alba, Maria i Anna, se'ns va ocórrer la idea de resoldre aquesta incògnita. Degut a que és té una repercussió molt important en quant al turisme i no sabem apenes gens sobre aquestes. Nosaltres ens plantegem una hipòtesi, que és que si coneixem els components que componen cada una de l'arena de les tres platges del Pebret, Torre Nostra i la desembocadura del riu Millars, podem arribar a averiguar la seva procedència. A més, ha sigut sumament complicat trobar tres platges que siguin 100% verges, degut a que transport temporal les platges es queden totalment buides i ens obliga a tindre que recomposar-les d'arena d'altres platges. El nostre treball consta de dues parts. En primer lloc, un treball de camp per al qual vam haver de realitzar un tub per a replegar arena a 15 centímetres de profunditat de cada una de les tres zones, infra, meso i supralitoral. Infra és aquella que sempre està banyada pel mar, meso és aquella que quan puja la marea es banya i supra és aquella que no es banya mai. A més, també vam realitzar uns croquis del desnivell del mar, que després, si voleu, podeu passar a veure'ls. A més, una vegada en el laboratori, vam realitzar un estudi de la colorimetria que ens mostra la diferència dels colors entre el roig, el verd i el blau. Per això ens vam ajudar d'una aplicació anomenada Color Meter Free. Així podeu veure perfectament com la platja del Pebre té uns valors molt més menuts. Això es deu a que és molt més clara.
En canvi, Torre Nostra i Millars és molt més oscura. Per què és això? Per la gran abundància de calci que té aquesta platja. La platja del Pebre té una gran biodiversitat marina que, com us he comentat, aporta molt de calci. Després, realitzem un estudi de la granulometria. Amb l'ajuda d'uns tamisos de 2, 0,5 i 0,002 mil·límetres. I consta en separar les graves dels limos, i les arenes i les arcilles. Així podeu veure en aquesta taula com l'única platja que té graves és la del Millars. Això es deu a que té un caudal d'aigua molt elevat. En canvi, també podeu observar que l'única platja que té arcilles és la del Pebret. Això es deu perquè, a l'estar rodejada de més roques, es sedimenta moltíssim més. Una vegada realitzats aquests estudis, van poder col·laborar amb la Universitat Jaume I de Castelló, on van poder realitzar una microscopia electrònica de rastreig, i és una tècnica que es centra en un sol punt de la mostra i ens mostra els elements que conté. Així podeu veure un exemple, que és la platja del Millars, i aquest estudi ens donava aquest informe on podíem veure la quantitat de cada element químic que ens aportava. També vam poder fer ús d'una fluorescència de raigs X, la qual ens mostrava unes propietats químiques i elementals de les mostres obtingudes. Vam realitzar aquesta taula, però vam pensar que seria molt més visual veure-ho amb una gràfica, que vam realitzar després. Així podem distingir entre dos platges. Les quarsífiques, que són les més clares, com la del Pebret que anteriorment us havia comentat. Això es veu així en la quinta gràfica, que té un aport de carbonat càlcic major. També podem diferenciar en feldespàtiques, que són la del Millars i Torre Nostra, la blava i la roja, que tenen una gran abundància de potassi i alumini, i també de silicats. Després, també vam poder observar que la platja de Millars i Torre Nostra tenen més abundància d'alumini, potassi i ferro, i a més tenen uns traços de titani, que això podria provenir de la contaminació. Finalment, vam realitzar un estudi dels mapes topogràfics que es basen en la investigació del relleu proper a cada una de les platges i dels mapes geològics, amb la finalitat de trobar els tipus de roques que donen els minerals que trobem a les platges. Arran d'aquests estudis vam obtindre una sèrie de resultats. Per una banda, en la platja del Pebret vam veure que tots els sediments provenen de la Serra d'Irta. Vam veure que n'hi ha una gran abundància de calcàries i dolomies que donen magnesi i calci, a més d'una gran biodiversitat marina que proporciona la quantitat de calci. D'altra banda, en la platja de Torre Nostra, vam veure que tots els sediments passen per torberes naturals, les quals donen clor i sodi, a més de que el ferro i l'alumini vam descobrir que ve dels gresos roxos. Per últim, en la platja del Millars, vam descobrir que tots els sediments venen de la Serra d'Espadan i del desert de les Palmes. Vam veure que n'hi ha moltes calcàries i dolomies que proporcionen calci i magnesi. També vam veure que n'hi ha pissarres i margues que donen alumini i gresos roxos i arcilles que donen ferro. Per últim, el titani prové de les roques volcàniques d'Eslida i Caudiel. El nostre objectiu principal és el de mantenir les últimes platges verges. Això ho aconseguiríem evitant la construcció d'infraestructures que paren el recorregut dels sediments des del seu inici fins al seu destí. A més, volem disminuir la contaminació que provoquen les indústries ceràmiques creant parcs residuals exclusius per a ficar aquests residus. Aquesta contaminació la vam descobrir gràcies als indicis de titani, manganès, alumini i ferro que vam obtindre en l'anàlisi de resultats. Aquesta contaminació pot provindre de les indústries ceràmiques d'Alcora, Onda i Ribesalbes. Tenim algunes investigacions futures que volem dur a terme,
La primera és la de l'estudi de les corrents marines, ja que el desplaçament de les corrents fa que els resultats que obtenim de les arenes siga molt variat per el moviment que fan. També volem investigar com li afecta la contaminació a la fauna i a la flora i com aquesta pot ajudar a llevar aquesta contaminació. Vam investigar el nivell del mar i vam veure que fins a l'any 2100 n'hi haurà un gran canvi. Per exemple, en el riu Millars el mar pujarà 1,8 metres i en el riu Millars podem veure com està la costa actual i com quedarà en el 2100. En Torrenostra podem veure com el mar avança moltíssim i en la platja del Pebret és la menys afectada ja que té un penya-segat. Les solucions que volem dur a terme és la creació de murs utilitzant els residus de les indústries ceràmiques. També volem fer instal·lació d'albuferes, pantans i llacs per a evitar aquest avanç. Per últim, volem transmetre aquesta idea als ajuntaments per a evitar aquesta catàstrofe a llarg termini. Així mateix, el nostre projecte compleix amb alguns dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Aquests són el número 6, aigua neta i sanejament, el número 14, vida submarina, i el número 15, vida d'ecosistemes terrestres. Així, accedint a aquest QR, podem veure el nostre treball redactat pas a pas fins ara. A més, també podem trobar més informació sobre gràfiques, taules o imatges que hem vist anteriorment. Doncs bé, l'experiència de la recerca jove ha sigut molt important per a nosaltres. D'una banda, a nivell personal, ens ha ajudat a millorar la nostra expressió oral i els nostres nervis. D'altra banda, ens ha ajudat a millorar el nostre projecte i les futures investigacions. Gràcies als especialistes que es van valorar i a l'intercanvi possible d'idees entre altres companys d'estan, al igual que nosaltres vam poder compartir la nostra opinió amb altres companys. Bé, estem molt agraïdes a tots vosaltres, estem molt agraïdes per l'oportunitat que ens heu donat per a fer més visible el nostre projecte, damunt el nostre esforç i interès en el que hem posat per ell. Personalment, agrairia a Alexandra, qui ens va ajudar a aconseguir aquesta menció. Al igual que també vam aconseguir el premi, el tercer premi de l'Expo Recerca i una menció d'honor per part de l'AICEF. També agrair-li al nostre tutor Cisco, qui ha estat present durant tot el nostre... ha estat al nostre costat durant tot aquest temps i ha sigut conscient del nostre canvi. Ara li donem pas perquè doni algunes paraules com a tutor de projectes d'investigació. Moltes gràcies. Bona vesprada. Primer que res, agrair a la Societat Catalana de Pedagogia i a Alexandra per haver-nos convidat a participar en aquesta jornada inaugural. Presentar-me, jo soc Cisco Marco, soc professor de Biologia en el Col·legi Santa Maria de Vila-real. Vila-real, si coneixeu, és una ciutat de 50.000 habitants de la província de Castelló i és una ciutat industrial, sobretot d'empreses de taulells. Tots coneixereu les marques Porcelanosa, Pamesa, però bueno, jo crec que Vila-real ara és molt famosa per l'equip de futbol. Una ciutat xicoteta que ha arribat tan lluny, pues, és coneguda a tot arreu. I, bueno, i el Col·legi Santa Maria, encara que es diga Santa Maria, no és un col·legi religiós, porta molts anys, i és una cooperativa de professors. Som 20 socis, i és un col·legi concertat, som 20 socis i pareix que ara tenim uns 6 professors contratats. El col·legi xicotet són 380 alumnes que van des de primer de l'ESO fins segon de batxillerat. I bueno, jo no sempre he sigut professor,
Antes treballava en educació ambiental en els parcs naturals de la Comunitat Valenciana, en el desert de les Palmes i en la Serra d'Espadà. I per què vos conto això? Pues perquè crec que ha sigut molt important per a la meva formació com a docent. Perquè bueno, jo vaig passar d'estar escoltant els ocells en la natura, el cant dels ocells en la natura, a ficar-me en una aula en 30, a escoltar el soroll de 30 adolescents tancats allí. Llavors pues, crec que vos podeu fer la idea. No? I també crec que per això, pues, sempre que puc, intento fugir de classe i emportar-me als alumnes pues, d'excursió, d'acampaments, a fer treballs de camps, a la platja, al riu, a la muntanya, a tots els llocs. Crec que és molt important estar en contacte amb la natura i experimentar. I bueno, el primer treball d'investigació, encara recorde, eren tres alumnes, que bueno, vaig ser un concurs que es diu El gusto d'investigar, que organitzava la Universitat Jaume I d'allí de Castelló, i bueno, van haver tres alumnes que van dir nosaltres volem participar i volem fer un treball. Vam fer un treball que anava sobre el riu Millars, vam estudiar el riu Millars des del naixement a la desembocadura i anaven estudiant per trams la qualitat de l'aigua, la biodiversitat que n'hi havia al voltant i bueno, vam fer un treball xulíssim. Vam presentar el treball al concurs i no vam guanyar res. Però jo vaig veure aquests alumnes com treballaven, la motivació que tenien, tot el que van aprendre i ahir és quan vaig canviar jo el xip i vaig dir jo vull que tots els meus alumnes facin això. I, bueno, i això era un poc difícil. Per què? Pues perquè en la Comunitat Valenciana no teníem ninguna assignatura que fora de recerca. Sí que n'hi ha una assignatura sempre que és projecte de recerca o treball de recerca. Pues allí no. Entonces tenia que inventar-me jo l'assignatura. I vaig agarrar una optativa que es deia Cultura Científica i, bueno, i ahí va venir l'època rebelde perquè vaig dir, bueno, vaig agarrar el temari, 15 temes, i vaig dir, pues d'estos 15 faré l'1, el 2 i el 3, els més importants, i l'altre farem un treball de recerca. I, bueno, me va apoyar un poc el cap de departament, el cap d'estudis, es va aparèixer bé, i entonces ahí va vindre el lío, perquè això és canviar la metodologia de classe totalment. És de fer classe en tots els alumnes, ahí assenta ells, més o menys, calla ells i tot, a tindre 12 o 13 grups dispersats per allí i que cada un fa una cosa diferent i a un ritme diferent. Però bueno, jo crec que és molt important no donar tanta importància a la memòria, perquè avui en dia seguim fent exàmens, que és tot memoritzar i memoritzar i memoritzar, i crec que n'hi ha de donar pas a desenvolupar altres característiques com són la creativitat i l'originalitat. Bueno, jo quan es comença a fer treballs d'investigació, el primer que faig és, com a inici de motivació, fico uns vídeos, te recordeu dels vídeos? Sí. Fico uns vídeos dels antics etòlegs, són molt antics. Són Konrad Lorenz, Nico Tinbergen i Carl von Fritsch, que van guanyar el Premi Nobel en 1973, si no recorde mal, i estudiant el comportament animal. I, claro, estan molt bé aquests vídeos perquè ells feien una pregunta i aplicant el mètode científic d'una manera molt senzilla, molt simple, pues arribaven a uns grans resultats, fins al Premi Nobel. Entonces jo, claro, quan passo aquests vídeos, més o menys, es dic als alumnes això, que una pregunta bona, utilitzant el mètode científic, poden arribar a obtindre grans descobriments, grans resultats. Al millor no per tindre un Premi Nobel, però quasi. Pues, després d'això, de les motivacions, el més important és el tema. Quin tema agarren? Com agarren? Com elegim el tema dels treballs? El més important és que siguen ells els que trien el tema del treball, que no el doni el professor. Perquè d'aquesta manera pues, els alumnes estan motivats i tot això. Es comencen ja a agarrar el treball com algo seu i així pues, les diem que va més endavant. Després ja el meu treball seria un poc com assessor. Jo ja, diguem que explica al principi com se té que fer un treball, el mètode científic, poquet a poquet et vaig explicant coses, però diguem que la major part de la meva feina és un poc assessorar, és tipus coach. I vaig, pues, diguem, de grup en grup, pues, tinc un poc el que està bé, el que està mal i tot això.
Finalment, el que volem és aconseguir que facin un treball científic, un informe científic, presenten un informe científic, un pòster, resum, i després d'aixòs pues és que veiem que valen la pena i que són bons, són els que presentem a concursos. Fa anys, pues ara crec que són 9 anys, que vaig descobrir l'Esport Recerca Jove, i bueno, va ser, jo crec que va canviar un poc la meva vida com a professor, perquè bueno, jo quan vaig arribar allí vaig veure un centenar d'estants i els alumnes explicant treballs de tecnologia, de lletres, hi havia de tot. I explicant els treballs en unes ganes i tot, vaig dir, això és flipant, vaig flipar. I bueno, després, quan me van dir també qui ho organitzava, que eren joves de 20 i 21 anys, pues encara vaig flipar més, perquè vaig dir, això és perfecte, està superben organitzat, superben muntat. I després els premis. Els premis també em va agradar molt la idea, perquè no són premis en metàl·lic, sinó que són premis per a que els alumnes puguen mostrar els seus treballs en altres fires o en altres congressos a nivell nacional o internacional. Diem que quan van a un premi internacional, pues això és una experiència brutal. I bueno, els treballs d'investigació, pues dir que tenen coses roïns i coses bones, com a professor estic dient. Per exemple, una cosa roïna és que tens que gastar moltes hores i molt temps de temps lliure teu. Perquè penseu també que, clar, si vaig a fer treball de camp, pues els alumnes encara no tenen edat per a portar cotxe, entonces tinc que anar jo cap amunt i cap avall, algun dissabte, algun diumenge, però bueno, la veritat és que disfrute. Després, una altra vegada són dificultats econòmiques, perquè clar, per fer treball moltes vegades necessites material de laboratori i bueno, de moment l'institut, pues, l'equip directiu ens està apoyant molt i bueno, ens està donant pues, moltes coses, facilitats per a comprar coses, però bueno, és una de les coses importants. I després també per a desplaçaments. Anar a una fira en 10 o 12 alumnes pues, resulta un dineral. Moltes vegades tenim que buscar pues, patrocinadors, hi ha empreses de per allí que ens estan ajudant també econòmicament, però bueno, no tot és roïn, hi ha coses molt bones. Jo crec que una de les millors coses és veure com a partir d'una idea, pues veus que els xavals fan uns treballs científics espectaculars. I entonces això, com a professor, pues és el millor que n'hi ha. I després també, pues per mi representa una formació contínua. Jo penseu que cada any pues n'hi ha 12 o 13 o més treballs i que cada un és d'una cosa. Uns són d'arenes de playa, uns altres són de l'insecto palo, l'altre de taurons, l'altre de no sé què. I jo com a tutor dels projectes pues, tinc que llegir a muntó per a poder assessorar. No? Bueno, recordo que un dia un alumne em va dir és que tu saps de tot. I dic, home, jo sé un poquet de tot, però no sóc especialista en res. I el més xulo és quan un alumne te diu, mira, és que per fer el treball necessites aquest aparell, que aquest aparell fa això, se connecta així, tal, com si dius una gràfica i no sé què, i quan ell m'explica a mi les coses, que jo no tinc ni idea, doncs entonces que les coses estan així bé, que aquest projecte serà bo. En resum, per a mi, diguem que tots els anys és una motivació constant. Cada any estic esperant a veure l'any que ve de què seran els treballs, no? Què pensaran els alumnes. I bueno, jo crec que és molt important que el professor estigui motivat. Si el professor està motivat, els alumnes pensen que també estaran motivats. I jo crec que un alumne motivat pot fer qualsevol cosa que vulgui. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs animar, encoratjar perquè aquest esperit de recerca continuï en tots vosaltres. Esperem que vingueu doncs, al primer congrés de la Societat Catalana de Pedagogia al desembre a Lleida. Esperem també que us premiïn aquest treball doncs, al congrés que espereu anar també a Salamanca i que n'hi hagin molts més, no? I que després d'un pugueu anar amb un altre i sempre estigueu aprenent així en la recerca. Doncs la recerca és una part fonamental de les tasques acadèmiques i professionals ja que permet descobrir, innovar i millorar processos existents o crear-ne de nous. L'actitud d'obertura a la ciència us permetrà forjar un caràcter científic que de ben segur us obrirà moltes portes per seguir aprenent. Us desitjo molts èxits i molts encerts.
i enhorabona a tots quatre. I bé, i ja per acabar, només em resta dir que aquest any participem en la 24a edició de l'Expo Recerca. La fira se celebrarà del 8 a l'11 de març de 2023 a Barcelona i la final serà doncs a l'abril. Doncs gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies per la vostra exposició. Realment ens satisfà enormement des de la Societat Catalana de Pedagogia que hi hagi professors tan entusiastes que treballen en profunditat tot el tema de la recerca i que posen aquest cuquet, no?, de la recerca també en els alumnes amb tants bons resultats. Moltes felicitats per poder haver desenvolupat aquest treball i us desitgem èxits en les properes edicions. Continuem amb l'acte i ara en aquest moment se fa la presentació de la xerrada de l'Anna Jolong. Anna, moltes gràcies per estar aquí. I la farà l'Antoni Portell. En un principi ja veieu que les noves tecnologies ens permeten estar aquí presencialment, però també virtualment. I per tant, doncs, li cedim la paraula al Toni. Endavant, Toni, i jo em quedo aquí per acompanyar també a l'Anna. Moltes gràcies, Josep. Se'm sent bé? Se'm sentiu bé? Sí. Perfecte. Bon vespre a tothom des de Vic. President, companyes i companys de la Junta, Jaume Guillaumet, sòcies i socis, persones interessades en l'acte d'avui i a les quals us agraïm la vostra assistència, tant presencialment com virtualment. Per la meva part, i com a vicepresident de Relacions Institucionals de la nostra societat, és una satisfacció poder presentar la ponent que ens acompanya. L'Anna Jolong i Anglada és doctora en Ciències de l'Educació per la Universitat de París 8, directora del Centre de Lideratge Educatiu, el Centre LIT, de Barcelona, associada al Centre de Lideratge Educatiu de l'Institut d'Educació de Londres i professora de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona. Els seus àmbits de recerca han estat les desigualtats i les polítiques educatives, el lideratge pedagògic i el desenvolupament professional docent, amb un especial interès per establir ponts entre la teoria i la pràctica. Ha treballat en el marc internacional amb diverses organitzacions, destacant-se el projecte d'innovació educativa ILE de l'OSCDE. És autora de diversos llibres, informes i múltiples articles. Publica articles d'educació regularment al diari Ara. És un plaer comptar avui amb ella en un acte com el que ens aplega i estic segur que la seva mirada en relació al lideratge ens aportarà a totes i a tots interessants elements per a la reflexió, el diàleg i l'intercanvi. I abans de donar pas a la ponent, voldria fer-vos una proposta perquè la puguem tenir present un cop acabada la seva intervenció, si és que així us ve de gust. I ho faig servint-me d'una cita adaptada de Peter Drucker, consultor i professor de negocis, que diu el següent. No em diguis si has tingut una bona reunió amb mi, en el nostre cas, una bona conferència de l'Anna Jolong. Digue'm què faràs demà d'una manera diferent. Moltes gràcies. Tot teu, Anna. Endavant. Moltes gràcies. És un honor per a mi estar avui aquí amb tots vosaltres, amb cares amigues i conegudes. Moltíssimes gràcies al president i a la Societat Catalana de Pedagogia per haver-me convidat. Moltes gràcies al company també, en Toni Portell, per aquesta presentació. Felicitar-vos també per aquesta iniciativa dels premis. I bueno, per a mi ha estat un plaer ser testimoni d'aquestes noves científiques que tenim en el nostre país i que apunten un futur exitós i molt interessant, i també d'haver pogut sentir els seus tutors i professors. Molt del que puc compartir avui aquí i molt del que he après és a partir, cert, d'alguns treballs de recerca, a partir de lectura, de l'acadèmia, però també i sobretot, i ho haig de dir perquè és una manera de reconèixer també, és a partir d'haver trepitjat centres, aules i d'haver treballat durant aquests últims anys molt a prop
de directores i directors de centres, d'equips directius i d'haver pogut compartir amb ells també doncs, inquietuds, desafiaments i problemes, dificultats, però també èxits del que és la tasca del lideratge educatiu d'un centre avui aquí a casa nostra, però també és veritat que a nivell estatal. M'he mogut en programes que es feien a nivell estatal. Per tant, dir que he après molt també d'aquesta pràctica i que és cert que una de les inquietuds de sempre és aquest lligam, no? Entre com de la teoria a la praxis, de la praxis a la conceptualització de la praxis i a la teoria, com una inquietud real, no? També és cert que l'experiència de l'IOE, de l'Institute of Education de Londres, m'ha portat moltíssim. Jo m'he fet 3 punts per no perdre'm, intentaré ser... Mira, ja no ho he fet. Volia posar-me el temps per poder ser estricta. Inicio el cronòmetre ara. Intentar respectar els temps, no allargar-me més. La idea és parlar dels temps que estem vivint i per què el lideratge en educació és important, d'una nova cultura de lideratge docent que penso que està emergint i que ens és motiu d'esperança, i també del lideratge com el liderar les escoles com organitzacions que aprenen. Temps de desafiaments i lideratges en educació. I començo amb aquesta cita de l'any 1945, a l'acte de constitutiva del que és la UNESCO, i fent aquesta referència a com les guerres comencen en la ment dels homes i les dones, és també en la ment dels homes i les dones on s'han de construir les defenses de la pau. Això ens dona una idea dels desafiaments. És increïble com aquesta cita és d'una actualitat rabiant en aquests moments. Estem en una guerra a Europa que ens afecta, que presenta una crisi econòmica i presenta... No sabem. Estem en un moment de molta incertesa perquè fa el conflicte a Ucraïna, però també hi ha altres guerres, no les oblidem, i també estem veient com en el nostre món estan creixent els populismes i tots els extremismes i totes les formes d'extremisme. I aquest és un desafiament real. Estem veient també el que està passant a l'Iran, les dones iranianes, per la defensa dels seus drets, de la seva llibertat. És un moment de molta foscor. És un moment difícil, és un moment històric. I la UNESCO ens ho ha recordat de manera fidel cada vegada que hi ha hagut un moment històric important amb un nou informe. Recordeu el primer informe de l'Aprendre a Ser, que ens va plantejar ja com l'aprenentatge era al llarg de la vida, com ens plantejava una sèrie de desigualtats, com un gran repte per a l'educació. Després tenim l'educació, l'informe de l'ORS, que amaga un tresor, també com un informe que en aquell moment ens va plantejar tot un repte de també com això fèiem realitat, no? Els quatre, el que és l'educació, els 4 pilars de l'educació, no m'extem, però que va revolucionar també les aules en aquell moment. I ara tenim, des de aviat farà un any, aquest nou informe, Reimaginar junts els nostres futurs, un nou contracte associat per l'educació, que fa una crida a que tota la societat i tots els actors de la societat s'uneixin per fer real que l'educació té un nou contracte social. Perquè es pensa i es creu que cal transformar l'educació. Per fer aquesta reflexió s'han unit molts actors, molts països, i s'han plantejat aquestes 3 preguntes, que són 3 grans preguntes. Què hauríem de seguir fent? Què hauríem de deixar de fer? I què hauríem de reinventar de manera creativa? El professor fa un moment ens parlava de la creativitat. Què important que és la creativitat? Què hem de reimaginar, reinventar per a l'educació? Perquè és evident que l'educació com està ara no en tenim suficient.
perquè estem veient el que està passant i perquè pensem, com el gran pedagog, jo penso que és un dels millors pedagogs que tenim a Europa, en el francès Philippe Meurier, pensem que el gran repte de l'educació avui és continuar imaginant un futur possible per als nostres nois i noies, un futur per poder conviure i conviure en pau i en la diversitat. Això no és evident en aquests moments. Aquests són els grans desafiaments de l'educació. Vaig tenir el privilegi de treballar amb el professor i doctor Miquel Martínez, el coneixeu. Amb el Miquel Martínez va fer també en el seu moment aquest llibre, quan aquí hi havia una efervescència de la innovació educativa. Nosaltres vam voler plantejar amb diversos autors, aquí hi ha autors coneguts, també hi ha Antoni Tor, de la Universitat de Vic, hi ha autors internacionals, vam voler plantejar aquestes preguntes. Què hem de conservar i consolidar? Què hem de canviar? Quina escola per a quin món? Pensant que l'escola és la que ha de transformar el món. Que si parlem tant de transformació educativa, si té sentit parlar de transformació educativa, és perquè el gran repte és transformar el nostre món. I aquí el professor Antonio Bolívar, que és un referent en temes de lideratge a nivell estatal, amb qui també he tingut l'oportunitat de treballar i de trobar-nos, en aquesta cita ens fa aquesta crida a la importància i a la necessitat, precisament perquè estem en moments de tanta incertesa i és tan gran el desafiament i els reptes que té l'educació al davant, és el moment del lideratge. És un moment en què es necessita lideratge, un lideratge entès com lideratge distribuït, compartit, col·laboratiu, on tothom hi compta, on tothom és necessari. I entenem aquí el lideratge amb la idea de ser, la definició del líder és el que més els experts es posen d'acord, és que és un influent. El líder és algú que té una influència, que influeix, que té uns seguidors, però sobretot que té una causa, que té un propòsit. I en l'educació el propòsit és l'educació. I el propòsit de l'educació és crear aquests ciutadans i ciutadanes del futur i una ciutadania que ens faci un món sostenible, un món més just i un món en pau. Aquest és el gran propòsit. El que defineix el líder és el seu propòsit. En educació, aquest és el propòsit que ens guia. Durant la pandèmia ho hem vist molt clarament. Durant la pandèmia hem vist la necessitat de lideratge, tant en els governs com a nivell de centres educatius i d'escoles. Però també hem vist amb la pandèmia, i ens han donat una lliçó, el món de la ciència i de la salut i de la sanitat és aquest moment de la intel·ligència col·lectiva per a l'acció. És aquest moment en què ningú resta, tots sumem. És un temps de col·laboració i d'aprenentatge conjunt. Una nova cultura, això apunta a una nova cultura de lideratge docent. Mireu, per què el lideratge és tan important? Ja fa molts anys, gairebé 20 anys, que es va fer aquesta recerca, que és una recerca molt important perquè és una meta-recerca, recull moltíssimes dades i fa una anàlisi de la importància, a partir d'evidències, del que és el lideratge. I es va establir, ja fa gairebé 20 anys, aviat, que el lideratge és el segon factor que més influeix en l'aprenentatge dels alumnes a l'escola. Per davant, i és obvi, què hi ha? Doncs el mestre, el professor a l'aula, que és el primer factor. Si escoltem, que els escoltem molt, la pedagogia de vegades no l'escoltem tant com la sociologia de l'educació, han publicat molt i han fet molta recerca, i la sociologia de l'educació ens dirà, no, és el context, és la família, i si m'apureu, és la mare,
perquè el que la mare hagi estudiat és el que condiciona els resultats de l'alumnat. Però nosaltres, que parlem des de la pedagogia i des de l'educació, sabem que en una aula un té l'alumnat que té, i aquest és el punt de partida a partir del que hem de treballar. Doncs el primer factor, la qualitat docent, això també ho deia l'informe McKinsey el 2010, recordeu, la qualitat d'un sistema educatiu, el top de la qualitat d'un sistema educatiu és la qualitat dels seus docents. El segon factor, la qualitat del lideratge en aquell centre. Si miréssim gràfics, no us en vull posar, fins a un 20% pot canviar els resultats educatius en un centre. Entre una direcció mediocre, per dir-ho d'alguna manera, i una direcció ben preparada, amb qualitat, formada, excel·lent, fins a un 20% el resultat de l'alumnat. I segur que si us interpel·lo i us pregunto, coneixeu centres educatius, en parlem del factor centre, i en centres educatius de característiques similars, amb resultats molt diferents. No parlo només de resultats acadèmics, parlo d'aprendre, de preparar aquests alumnes per a la vida, de preparar per ser una ciutadania democràtica i una ciutadania que construeixi aquest món millor. Fins a un 20% els resultats poden millorar. Imagineu si és important la direcció d'un centre, i entre un centre i un altre coneixem realitats molt diferents, encara que el context socioeconòmic i familiar sigui semblant. Els directors realment importen. Aquest és del febrer de 2021 i torna a recollir tota l'evidència que des del 2004 es va dir fins ara. És un informe que recull també gairebé 20 anys de recerca educativa pel que fa a les direccions de centre i a la importància del lideratge educatiu. És difícil imaginar, diu, una inversió amb un sostre més alt. Imagineu el que pot representar a nivell de recursos, des del punt de vista de les polítiques educatives, preparar les direccions de centre i tenir aquestes direccions ben preparades, que poden millorar en un 20% els resultats acadèmics de l'alumnat. No tenim uns resultats dels quals haguem d'estar contents. Aquí no trauré dades d'això, però han sortit fa molt poc les dades d'abandó que continuem tenint, no? I el percentatge d'abandó prematur de l'alumnat i sobretot amb aquesta població més vulnerable. I sabem que l'efecte del bon professorat i del bon lideratge sobretot afecta aquests més vulnerables, perquè els altres tenen altres maneres de formar-se i de preparar-se. És aquest factor que diuen els sociòlegs més de l'entorn i de la família. I resulta que tot i ser tan important i tot i que les polítiques educatives que són intel·ligents inverteixen en els directors perquè és molt més fàcil que invertir en tot l'alumnat o en tot el professorat, fins i tot, no? No dic que l'altre no s'hagi de fer, però mireu a nivell de resultats del TALIS 2018 a Espanya on està. En quant a... És una mesura interessant, perquè aquí mesuren la col·laboració, allò que dèiem és l'hora de la intel·ligència col·lectiva, la col·laboració amb un centre, en parlaré a continuació, i el lideratge distribuït en aquell centre. No tenim un model de lideratge distribuït i de col·laboració entre els docents. No és aquest el nostre model. Està bé apuntar a que el lideratge importa, però com ha de ser aquest lideratge? I aquí és on tenim la sort d'haver pogut traduir, gràcies a Eum Editorial, que em va donar l'honor de prologar aquest llibre, el llibre d'una de les grans expertes i referents internacionals en lideratge educatiu, com és la professora Vivian Robinson de Nova Zelanda. La Vivian Robinson es va preocupar de treballar també un treball no tancada llegint llibres, sinó trepitjant centres educatius, treballant amb les direccions de centre i fent recerca a partir de la col·laboració i el treball amb docents i directors de centres. La Vivian es va preocupar de veure què estaven fent els líders i què hi havia, quin impacte tenia el seu lideratge i quina és o com és un lideratge efectiu.
un lideratge d'aquest que en diríem un bon lideratge d'alguna manera. I aquí és on també vam posar aquest títol. L'altre dia la vam presentar amb el Toni Portell. Vam fer un diàleg molt interessant, per cert, a la Universitat de Vic. Ens van convidar a presentar aquest llibre. Amb aquest títol de canviar l'escola o millorar-la també és perquè la Vivian Robinson se n'adona que hi ha masses canvis en tots els nivells i poques millores, també a nivells de polítiques educatives. Estem en una època de reforma, rere reforma, rere reforma, reformes que no arriben a l'aula moltes vegades i reformes que de fet no transformen en el sentit de millorar. No n'hi ha prou amb canviar les coses. I moltes vegades hem canviat tots els mobles de lloc, no? I no ha canviat res. És veritat, hem canviat els mobles, hem deixat de tenir llibres, hem fet moltes coses, però no sabem quin impacte té aquests canvis en termes de millora dels resultats educatius de l'alumnat. Moltes vegades, perquè tampoc treballem ni tenim una cultura avaluativa o d'evidències, moltes vegades ens falta en el punt de partida mirar quines són les evidències. La Vivian Robinson ha estudiat com impacta el lideratge en l'aprenentatge i ha establert 5 dimensions diferents. No entraré a parlar de cadascuna de les dimensions, a més crec que és bastant conegut, no?, aquest estudi de la Vivian i teniu el llibre, però sí que m'interessa avui i ara posar l'accent amb aquest color verd que veieu, la quarta dimensió, perquè aquesta és la que més impacta. Què és el que més impacta del que fa una direcció de centre, un lideratge de centre? Què és el que més impacta? Doncs resulta que el que més impacta és desenvolupar professionalment l'equip docent. I això, que representa tantes hores de recerca, la recerca és això, moltes vegades, és d'una lògica aplastant. Perquè si el primer factor que impacta en la millora dels resultats de l'alumnat és el professorat, com a direcció o com a responsable de lideratge d'un centre, com puc impactar millor? Què poden fer els equips directius? Invertir al màxim de les seves energies en què el professorat tingui oportunitats de créixer professionalment, de desenvolupar-se, d'estar motivat. No me'n recordo com... Em sembla que m'he apuntat el nom. Francisco... el Francisco, no?, ens deia com està motivat, no?, com té curiositat, com promocionem des de les direccions de centre i des de lideratge aquesta motivació, aquesta implicació, aquest voler continuar a aprendre. Ell ens deia, ha estat testimoni, no? Jo estic aprenent i m'he desenvolupat professionalment treballant d'aquesta manera amb els meus alumnes i fent que els meus alumnes facin recerca, jo també he crescut professionalment, no? Doncs sabem que promoure això des de les direccions de centre és el més important del que pot fer un director. Ara bé, el Talis ens diu en què dediquen el temps al professorat i tenim en el Talis 2008 les dades també per Catalunya. Val? I si veiem a què dediquen el temps al professorat, doncs gairebé tres quartes part, les direccions de centre dediquen gairebé tres quartes part del seu temps a tasques administratives i de direcció. El que seria pròpiament el lideratge pedagògic és el currículum i activitat docent. I això és un 18% a primària i un 21% a secundària. I després hi ha tota la part de relació amb l'alumnat, amb els pares i els tutors. Com sabeu, els que esteu al capdavant d'un centre educatiu, moltes vegades són situacions que no ha pogut resoldre un tutor, una tutoria o situacions problemàtiques. Però aquesta és la realitat. Hi ha molt poca inversió i dedicació de temps al lideratge pedagògic. I això demanaria reorganitzar, probablement, els centres educatius. No parlem de recursos, però també probablement voldria dir invertir més, de vegades, en suport administratiu. Jo vaig pels llocs, ja us ho he dit, i els directors diuen, i les directores, que fan tasca administrativa perquè no hi ha suficient suport administratiu, moltes vegades. I és una pèrdua de talent enorme, però a més és no invertir en allò que hauríem d'estar invertint. Aquestes són dades també
Hem parlat de que era molt important dedicar temps al desenvolupament professional docent, però no a qualsevol tipus de desenvolupament professional docent. La recerca també ens diu que el desenvolupament professional de qualitat i com aprenen els adults és de manera col·laborativa. L'aprenentatge entre iguals, això que hem posat tan de moda amb els nostres alumnes, som experts en molts llocs en aprenentatge cooperatiu de l'alumnat i no sabem cooperar entre nosaltres, els docents, no? Ni a la universitat. Ja dic entre nosaltres perquè a la universitat tampoc estàs més sol que la una. Val? Aquesta cooperació o col·laboració entre els docents, que demana també l'observació entre iguals, si us posés el gràfic de l'observació entre iguals a la OCDE i a nivell europeu, estem a la cua. Tot i que penso que són coses que s'estan fent més. I el mateix sobre participar en xarxes de docents. Que important que és la participació en alguna xarxa, perquè aquesta és una modalitat de desenvolupament. Hem de passar de la cultura de caixes negres a la cultura de peixeres de vidre. Hem d'obrir les portes de l'aula, hem de deixar entrar els companys i companyes, hem de fer més observació, però també hem de fer codocència, hem d'aprendre a treballar molt més en equip i d'una altra manera, i amb una altra cultura, que ens permeti també donar-nos feedback i avaluar-nos mútuament. L'avaluació del professorat també és una assignatura pendent, i això és ser més transparents. I això és aprendre. I en aquests temps d'incertesa, tots necessitem aprendre, perquè la realitat és d'una complexitat enorme i ningú té la recepta. La intel·ligència col·lectiva és la intel·ligència dels nostres temps. Per això necessitem aquest treballar conjuntament. I necessitem que el docent es converteixi en un professional del coneixement, en un professional que investiga a l'aula, que produeix nou coneixement a l'aula. No només parlem molt de les evidències, per dir, hem de treballar més tenint en compte les evidències. Això està molt bé, però jo treballo també amb els equips directius i amb el professorat com produïm evidència. Perquè hi ha una expertesa, hi ha un coneixement tàcit que l'hem de ser capaços d'alguna manera de transferir. Com tenim un coneixement de vegades i unes bones pràctiques que hem de ser capaços de donar a conèixer. I això vol dir també treballar nosaltres amb clau d'investigació a l'aula, treballar amb clau de professional del coneixement, com el docent, com algú que no para d'aprendre. I les direccions de centre igual. Una definició del bon líder és que és un aprenent, sempre. Això demana construir ponts de diàleg, encara molt més, entre el coneixement de la recerca i el coneixement basat en l'experiència. És el que s'estava dient. Està bé fer referència, fer més lectura, conèixer el que diu la investigació científica, el que fan els companys de les facultats d'educació, però també està bé produir coneixement a les aules i que aquest coneixement de l'experiència s'escolti des de la universitat i construir ponts que vagin d'una banda a l'altra. Cada vegada més. Qui s'imagina un hospital sense recerca o sense un laboratori de recerca? En canvi, malauradament, sí que passa que hi ha moltes escoles on no s'està treballant per fer recerca, quan en realitat és una necessitat, perdoneu. Líders de sistema, dèiem, hem d'obrir les portes de l'aula. Hem d'obrir les portes de l'aula, hem de ser més transparents, hem de col·laborar a dins del centre. Però és que aquí no en tenim prou per aquesta intel·ligència col·lectiva. Necessitem treballar al fora de la meva aula, al fora del meu centre. Cal trencar els murs de l'aula, però també cal trencar els murs del centre educatiu. Cal treballar en xarxa amb les altres escoles, molt més del que ho estem fent. No? Això és un estudi del professor Toby Greene, que va ser director de del Centre de Lideratge Educatiu de l'Institut d'Educació de Londres, quan hi vaig ser, amb qui vaig poder col·laborar, i el Toby parlava d'aquesta necessitat de
treballar a nivell de xarxes i de nivell MESO. I amb el suport del Toby Greene vaig respondre, perdoneu, a un encàrrec del Consell Superior d'Avaluació de Catalunya. El Consell Superior em va demanar en aquell moment que pensés models o referents d'altres sistemes educatius i quines lliçons podíem aprendre per Catalunya. I com que en aquell moment estava a Londres, tenia una dimensió de coneixement d'altres sistemes educatius que em va permetre fer aquest estudi, no? I treure molt del que altres també aquí a casa nostra ja han dit. Però posar l'accent en aquesta importància, encara tenim un sistema a nivell de sistema molt burocratitzat, molt centralitzat, i el que cal és un lideratge no del top-down, sinó del nivell MESO. El que cal és desenvolupar aquest lideratge del nivell MESO. Quina és la responsabilitat dels governs centrals? Quina és la responsabilitat? Desenvolupar i capacitar al màxim a les escoles i a les xarxes, donant suport i donant recursos perquè puguin créixer. Tenim molt pendent, estem parlant de lideratge, no he volgut donar dades sobre autonomia, però el lideratge va molt relacionat amb l'autonomia de centres i amb l'autonomia pedagògica dels centres. I també tenim molt camí a recórrer perquè hi hagi més autonomia. I aquest model burocràtic de gestió mata el que és aquest lideratge més des del nivell MESO, recollint tot aquest saber que dèiem i tota aquesta capacitat que tenen les escoles d'innovar, perquè la innovació es fa a peu d'aula i es fa en el centre educatiu. El que hem de capacitar és que ho puguin fer molt més, no? És treballar construint capacitats, aprofitant l'evidència i la recerca. Li dono al revés. Liderar escoles que aprenen, arribo al darrer i últim punt. Deixeu-me dir també que vaig participar d'una recerca, la Neus Lorenzo també estava involucrada en aquesta recerca. Vam treballar per la Fundació Jaume Aufí, i en aquell moment era la cap de recerca i treballàvem, teníem una beca d'estada d'estudis a la OCDE i vam poder treballar molt amb equips del CERI, del Centre de Recerca i Innovació de l'OCDE, amb el David Eastons, alguns el recordareu, el dels 7 principis de l'aprenentatge i tot això ve d'aquell projecte i d'aquells temps. I vam poder fer una recerca a nivell internacional, és l'informe de... Tot això està en obert, els que vulgueu després reprendre documentació, tot es troba, no? Però sobretot vam analitzar, i va ser molt interessant, vam fer 6 estudis de cas a Catalunya. I aquí, en aquests estudis de cas, vam voler posar en pràctica el que avui estic aquí, en certa manera, predicant, no? Que és treballar conjuntament la universitat i els líders pedagògics, no? I vam fer parelles de docent i investigador. Oi? I vam fer unes parelles de docent i investigador que van anar a recórrer aquests 6 centres i van treballar i van treure unes conclusions que aquí només apunto, no? Que és el lideratge entès no tant com uns atributs personals, de vegades pensem en el líder com uns atributs personals, sinó com l'acció, no? D'alguna manera transformadora i de millora, molt relacionada amb el canvi per la millora educativa i, per tant, per la millora dels aprenentatges de l'alumnat. Vam veure que en aquells centres dedicaven molt al que després hem après de la Vivian Robinson, sí? El desenvolupament professional dels equips. Tenien molts espais de compartir bones pràctiques, espais de club de lectura, espais d'anàlisi de casos, treballaven molt en aquesta clau, no? Una visió comuna, que important que és, no? Un projecte educatiu i una visió comuna que no només la tenim, sinó que la sabem explicitar, que la sabem comunicar i que la sabem implementar. No estava a la pàgina web només la visió del centre, era, es podia palpar d'alguna manera, no? Un lideratge de les escoles com organitzacions que aprenen, on també la millora va sempre més enllà del meu centre, on aprenien de visites pedagògiques a altres centres i d'estades en altres països. Gent que tenia curiositat, docents que volien aprendre,
no? I un lideratge educatiu, per tant, entès en clau de sistema. No només al meu centre, sinó fent, d'alguna manera, fent córrer el coneixement, mobilitzant el coneixement. El coneixement no queda ni en una aula ni al centre, sinó que va més enllà. I és coneixement a nivell de sistema. És això, sistemes educatius que aprenen. Què fa que una escola sigui una organització que aprèn o un centre educatiu? Doncs imagineu, amb aquests temps d'incertesa, amb aquests temps en què no tenim respostes per a molts d'aquests grans desafiaments, és la capacitat de canviar i adaptar-se permanentment, sortir de la zona de confort per anar a la zona d'aprenentatge. I en la zona d'aprenentatge ser inclusius i acollir el nou professorat que arriba, acollir a tothom per, d'alguna manera, individual i col·lectivament, materialitzar la visió del centre que tenim. Quins són els quatre, ho estudia la professora Louise Stoll, que he tingut també el privilegi de treballar amb ella i de participar en projectes, també va participar en el projecte de la Bofi, però després a Londres. Què fa que una escola sigui una... Ella estableix quatre elements transversals. Són molt obvis, però són molt difícils. El primer és aquestes mans que s'agafen, la confiança. L'altre dia a l'IT Barcelona vam fer un webinar que us recomano moltíssim sobre com construir confiança a les escoles amb el professor José Weinstein de la Universitat de Xile. Ell establia la confiança com un element clau d'un bon lideratge, però també perquè sigui un lideratge que ajuda a créixer a l'equip. Necessitem construir confiança. Si no, no ens atrevim a aprendre els uns dels altres, a observar-nos mútuament, a ser amics crítics, a desafiar-nos. Aquesta amistat crítica que ens costa tant d'entendre de vegades, no? I que en la cultura anglosaxona la tenen tan clara, no? El del critical friend és algo que està molt integrat. Construir confiança, espais de diàleg, aquests dos que conversen, les converses pedagògiques, el cor del treball que fem. Abans miràvem a què dediquem el temps, no? Converses pedagògiques, el rellotge és aquest temps. Necessitem temps per funcionar com a comunitat professional que aprèn, es requereix de temps. El temps és el que tem, és el que és. L'hem de reivindicar, hem de continuar demanant als responsables polítics que hi hagi més temps per poder desenvolupar-se professionalment i que no sigui voluntariat només. O sigui, que un professorat pugui tenir hores per preparar-se molt més, per compartir amb els altres, per fer visites. I, finalment, les tecnologies. Que importants que són les tecnologies per poder crear comunitat professional i escola que aprèn. Aquest diagrama és fantàstic, no tinc temps de desenvolupar-lo, però ens fa, amb una sola imatge, és aquesta imatge de l'escola que aprèn. És una escola que està l'alumne al centre, que al seu entorn hi ha tot el que és la comunitat en general, i veiem el Ministeri d'Educació, la comunitat local, les empreses, les associacions, les entitats, la network d'escoles també hi és. Però què important que és que es desenvolupin les set dimensions. És resultat de la recerca, això. S'acaba considerant que hi ha set dimensions que fan que una escola sigui una organització que aprèn. Posar tot el focus d'allò que fem en l'aprenentatge dels alumnes, és un lideratge per l'aprenentatge, però això requereix de desenvolupament professional per tot l'equip, docent i no docent, oferint oportunitats de créixer, amb una cultura d'aprenentatge col·laboratiu, el millor desenvolupament professional és aquell que és col·laboratiu, des d'una cultura d'investigació, indagació i innovació, és aquest professional que investiga la seva pròpia pràctica i que aprèn des de la seva pràctica, que la sistematitza. Es pot recollir i compartir coneixement. L'hem d'arribar a sistematitzar. Aprendre amb i de l'entorn. Ja sabem que necessitem aprendre
de l'entorn i crear entorns d'aprenentatge, i tot això modelant i fent créixer el lideratge per l'aprenentatge. El millor líder és aquell que crea i que fa créixer nous líders. Un bon lideratge per l'aprenentatge en el centre està concebut de manera de lideratge distribuït. Vol dir, no distribuir lideratge en el sentit d'ens repartim les tasques, que moltes vegades el lideratge l'entenem així, ens coordinem i ens repartim. No, distribuir lideratge és fer créixer nou lideratge, distribuir-lo, plantar nou lideratge, distribuir, no? Crear noves llavors que puguin créixer de lideratge, tant en els docents, com a líders docents a l'aula, com en l'alumnat, perquè la missió principal del docent com a líder és que l'alumnat sigui el líder del seu propi procés d'aprenentatge. Quan diem que els alumnes siguin protagonistes del seu propi procés d'aprenentatge, és aquest lideratge per l'aprenentatge. Com a conclusió, ja i per l'últim minut, i més estant on, en aquesta casa on estic, i en aquesta sala tan memorable, més pedagogia també vol dir més lideratge. Sabem que els bons mestres, un bon docent, aprèn sempre dels seus alumnes. Hem tingut un testimoni en la primera part de l'acte d'avui. Però també els bons líders i els més efectius en els diferents nivells del sistema, tant els lideratges polítics com els lideratges de centre, aprenen amb els seus mestres. I els sistemes educatius més efectius aprenen de les seves escoles. Els bons responsables també de les polítiques educatives han d'escoltar més el que està passant en els centres educatius. I també un homenatge a la Pilar Benajam, que ens diu, per recordar el que dèiem al principi, no?, amb aquella cita de l'UNESCO, volem un món habitable, un món més just. L'escola no és només la institució de la democràcia, sinó també la seva condició de possibilitat. No hi ha democràcia sense els coneixements que permeten entendre el món. La missió que tenim entre les mans és molt i molt important. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Anna, per aquesta conferència tan inspiradora. Certament ens fa pensar, ens ajuda a plantejar les millores del lideratge, que en el fons doncs, és millorar també l'educació dels nostres alumnes, millorar els aprenentatges dels nostres alumnes a través de tot això. M'agradaria fer referència a dues coses, simplement per... m'has inspirat dos elements. El tema del canvi per la millora. El lema que nosaltres plantegem en el Congrés de Lleida és el següent. És els processos, en la qualitat educativa, en els processos de transformació. És evident que nosaltres transformem, canviem, amb la idea de transformar l'educació, de transformar els nostres centres. Però en el moment en què fem innovació, en el moment en què fem la transformació, ens hem de preguntar i no hem d'oblidar quins són aquests elements de qualitat educativa. Què és la qualitat educativa? Per tant, reflexionarem en tot això i ens inspira magníficament un dels aspectes que tu ens has comentat. I per cloure, simplement voldria fer un agraïment. Un agraïment, primer de tot, a tots els que esteu aquí, a tots els que ens heu acompanyat presencialment en aquest acte d'inauguració de curs. Voldria fer un agraïment també a tots aquells que esteu connectats i que ens seguiu des de la llunyania. Volem agrair-vos també tot el treball que heu desenvolupat i, sobretot, el que voldria fer és un agraïment a l'equip, a l'equip de la Junta de la Societat Catalana de Pedagogia, que realment és un luxe tenir les persones que estan treballant
en la Junta de la Societat Catalana de Pedagogia. Persones realment molt preparades, molt motivades, que ja ara en aquest moment ja estan plantejant què hem de fer després del congrés. I jo els dic, tranquils, primer de tot el congrés i després ja farem més coses. Però és cert que el treball amb aquest equip realment és una satisfacció i us demano un aplaudiment per tots ells, per la Junta de la Societat Catalana de Pedagogia. I ara ve el moment, si tot funciona bé, de que ha d'haver-hi una copa de cava i un moment de compartir i debatre també les coses que ens ha inspirat l'Anna Jalón. Moltes gràcies.